Bon dia, soc l'Eva de l'Escola Sagrat Cor del carrer Ribes de Barcelona i vaig a fer una proposta de matemàtiques per al cicle superior. Es tracta del següent, es tracta de que elaborem durant tots aquests dies de confinament un quadern que serà un quadern de problemes on jo us donaré diferents situacions, vosaltres haureu de fer el plantejament de problemes i els anirem guardant i així doncs farem un petit llibre de problemes que podreu portar a l'escola i els vostres companys que a mesura que vagin arribant a aquell curs doncs el podran anar fent. La primera situació que us plantejo és la següent. Imagineu-vos que estem en confinament i que heu de comprar paper de vàter. Necessiteu comprar una gran quantitat de paper de vàter perquè creieu que és un utensili indispensable. Aleshores, el que demano és el següent. Primer, que busqueu una habitació del vostre pis, de la vostra casa, i el mesureu. Heu de mesurar l'amplada, la llargada i l'alçada. En tot cas, per l'alçada podeu demanar ajuda als vostres pares. Una vegada heu fet les mesures, hauríeu de calcular la seva àrea, és a dir, el volum de la vostra habitació, la capacitat. Per una altra banda, heu d'agafar un rotllo de papers, sigui de 6, sigui de 12, sigui de 24, el més gran que tingueu serà més còmode, i també mesureu l'alçada, la llargada i l'amplada, i també calculeu el volum. Aleshores, es tracta de veure quants rotllos de paper de vàter caben en aquesta habitació. A partir d'ara vosaltres heu de plantejar el problema, és a dir, ja tenint les dades de l'habitació i ja tenint les dades de la caixa, plantegeu un problema on la pregunta sigui quants rotllos de paper de vàter caben en aquella habitació. I aquesta és l'activitat d'avui. Espero que us veieu engrescat per fer-les. Molts petons!